La Biblioteca d'Horta Can Mariner ha programat una exposició fotogràfica que porta per títol El cementiri d'Horta, un espai per descobrir. Són fotografies d'Andrés Paredes que volen mostrar la riquesa arquitectònica d'aquest cementiri situat prop de la carretera de Cerdanyola i que es va inaugurar el 1867. El recinte és d'estil neoclàssic, encara que també conté diverses escultures i elements d'estil modernista. Entre les tombes destaquen les de l'expresident del Futbol Club Barcelona, Francesc Miró Sans, i de les famílies Marsans i Marcet. La mostra ha estat impulsada per l'associació recent creada Coemeterium, una entitat que organitza xerrades i visites a cementiris i que vol protegir i inventariar el patrimoni funerari de la ciutat. Donar-ho a conèixer perquè es pugui protegir, perquè si no la gent no ho coneix o no es fotografia, no es pot protegir i es va perdent un art i un patrimoni que és de tots.